parell de metres, pues explorar damunt i anàvem pensant. Pues era una capa de palla, per poder-la xafar, però anàvem pensant. Tornarem a posar una altra capa de neu. I la tornàvem a pensar. I aquesta neu, a la medida que anaves tu apretant la dalt, anava fent-se més compacta, anava fent-se blocs de gel. Què passa amb aquests blocs de gel? Que ells ho feien per a vendre'ls. Després de dalt tallaves i te l'emportaves i el venies. Esta cava és curiosa perquè el del gel se'n va directament fora. La sèquia aquesta que heu vist de fora és el terrazaite de la que se'n va i pots regar una casa de fora. O sigui, sempre estaria així, auia. Seria quasi una font. I curiositats més de la cava. A més, és interessant perquè el tema de que s'introdueixi l'aigua el que fa és que es queda la neu. Si l'aigua s'acumulara així, seria més fàcil que es desfera la neu. Entonces en això l'aigua se n'anava i el gel quedava més. Bueno, de les peculiaritats que hem dit perquè esta cava és diferent a altres, perquè pràcticament està tota excavada en el roca. I no, les altres són moltes coses que es feien, posar maderes. I l'àvit quedava baix. Que això ho he sentit i ho he vist llegint en anuncions, en les grans, per exemple, en la de Miquel, la seva